Winter's Tale, o conte d'hivern, explica la història d'un rei delirant i paranoi que destrossa la seva família. La foscor inicial dona lloc a l'alegria i és que després de les seves grans tragèdies, Shakespeare ens proposa ara l'esperança com a alternativa. Igual que l'art en temps de bogeria, almenys això és el que opina el seu director, el gran Declan Donnellan, que juntament amb l'escenògraf Nick Ormerod han portat el teatre anglès per tot el món. We are correct. We have no right to commit an irrational act. No tenim dret a cometre actes irracionals, però sí tenim dret a tenir sentiments irracionals. De fet, el teatre és una bona eina per investigar aquests sentiments amb certa seguretat. In which we can investigate dangerous things. Després de dues dècades escenificant Shakespeare, Donnellan domina tant la dramatúrgia shakespeariana que es pren moltes llibertats amb el text original. Arrisca i juga, però ho fa sobre segur. Sempre és diferent, sempre és completament diferent, Shakespeare. Sempre és nou, encara que faci la mateixa obra un parell de vegades. Els actors també són diferents. El resultat és una obra de poc més de 2 hores i mitja, representada en anglès amb subtítols. Lúcida, actual, Winter's Tale recull la grandesa de la literatura i els miracles que ens regala l'art.